Al nostre grup treballem en càncer gastrointestinal, incloent el càncer de còlon, el càncer d'estómac i el càncer de pàncreas. Som un grup de recerca multidisciplinar que inclou metges que tenen els pacients i científics que treballen al laboratori. I plegats desenvolupem un tipus de recerca que s'anomena translacional, que neix en un problema mèdic, s'investiga al laboratori i després vol retornar una solució al pacient. Nosaltres treballem en càncer, el càncer és la segona causa de mort a tot el món. I les neoplàsies, els tumors que nosaltres estudiem, càncer de còlon, càncer d'estómac i càncer de pàncreas, són força freqüents a la nostra població. Per altra banda, sí que sabem que un percentatge important d'aquests tumors estaria causat per alteracions del genoma que es transmeten de generació en generació dins de la mateixa família. La nostra recerca, de fet, està encaminada a identificar nous gens i noves variants genètiques que predisposarien hereditàriament a la gent a patir aquests tumors gastrointestinals. I l'objectiu final és utilitzar aquestes noves variants per optimitzar el maneig clínic dels pacients i poder-los oferir un seguiment i un tractament òptims i personalitzats.